Hola, benvinguts al directe de Twitch que vaig fer on preparava un carpaccio de carbassó amb parmesà, tomàquets secs i un hummus de pèsols boníssim. Ja veureu que és molt senzill de fer. Van començar per bullir els pèsols, els cigrons, que els teníem 12 hores abans amb remull, i després els vaig posar dintre una olla express, coberts amb aigua que els passés 3 dits, més o menys. Poso al foc al màxim i quan comenci a treure vapor abaixem el foc al mig que vagi traient fum a poc a poc. Vale, la recepta aquesta la vaig treure de l'Instagram d'en Jaume Piqué, que vaig veure que havia penjat la foto del carpaccio de carbassó i vaig dir, hosti, això ho haig de provar. I realment queda espectacular. A més tinc un munt de carbassons de l'hort, que després al final del vídeo us ensenyaré una mica, us faig una petita visita a l'hort que vaig fer en el directe, on vam anar a buscar el carbassó aquest, just recent collit. Vale, per fer el carpaccio és tan senzill com el pelador de patates, anem fent làmines del carbassó, ben fines, el més fina que tingueu al pelador, i ja veieu, anar-los posant així en el plat, tota la base de l'amanida, podríem dir amanida, serà el carbassó, anar posant laminetes de carbassó. Després, si no us hi caben, podeu fer un altre pis o així. Vale, després el parmesà igual, el parmesà amb el mateix pelador, el mateix. Fem làmines ben fines i després les trenquem i les anem escampant per sobre l'amanida, així desordenadament, fins que quedi més o menys repartit per tota l'amanida. Vale, més o menys així, com ho veieu, Vale, ara agafem les anxoves de l'escala i senceres. Si voleu les podeu tallar i posar-los a trossets. Però bueno, jo així senceres ja m'agraden. I de tant en tant, mira, agafes una anxova sencera i amb una mica de carbassó i parmesà i ja està bo. Però si voleu podeu ficar tallades a trossets. Vaig agafar uns quants tomàquets secs, també així d'aquests que venen amb el seu oli. També vaig aprofitar per deixar-hi caure algunes gotetes de l'oli dels mateixos tomàquets, que hi dona molt de gust, com que són olis macerats amb el tomàquet i algunes espècies, doncs donen una mica de gust. I també vaig aprofitar per tirar-hi una mica d'oli de les anxoves, que també és molt aromàtic. Vale, el tomàquet sec, el vaig trinxar ben petit, a dauets, i com el parmesà, així és escampat per sobre, més o menys repartit per tota l'amanida. I ja veieu com queda, així és més escampadet. Després vaig agafar algunes olives i com que tinc l'aparatet aquest per treure'ls el pinyol, doncs vaig ficar les olives ja amb el pinyol tret. Si no t'has de preocupar ja directament és mossegar i fora, no t'has de vigilar si hi ha ossos ni res. Vale, la olla, quan va acabar, són 25 minuts, un cop comença a xiular, 25 minuts. Quan va acabar, l'únic que vaig fer va ser treure-la del foc i vaig deixar que ella sola despressuritzés. I per fer l'hummus agafo 2 cullerades grosses de cigrons i el seu seria posar-hi la mateixa quantitat de pèsols. Vale? Jo tenia uns quants pèsols també de l'hort que els tenia congelats i si hagués posat el mateix me quedaven 3 o 4 pèsols i vaig dir, hòstia, per guardar això, i li vaig acabar posant tot. Li vaig posar una mica més de pèsols que no pas de cigrons. Però bueno, la relació seria 50-50. Si ho feu a casa, feu això, la meitat de pèsols per als cigrons que tingueu. Els mateixos pèsols que els cigrons que teniu. Posar un parell de cullerades, un parell o 3 de cullerades del suc de bullir els cigrons i una dent d'all. No li vaig treure el germinat ni res, així tal qual. Si us molesta, li podeu treure vosaltres mateixos. Després hi posem el suc de mitja llimona, vigilant que no ens hi caigui cap pinyol, i després hi van unes 4 cullerades soperes de tahini. Jo just aquell dia em pensava que en tenia i el pot estava quasi buit i només me'n sortien 2. I vaig posar-hi una mica de pasta de cacauet, de crema de cacauet, que també es pot fer, també queda bé. Però bueno, el seu és posar-hi 4 cullerades de tahini. Posem unes boletes de cilantre i una mica de comí en pols, un bon raig d'oli d'oliva i un polsim de sal, i ja podem agafar el turmix i començar-ho a trinxar. La textura que busquem és una textura molt densa, molt pastosa, així que sigui com un formatge cremós, com una crema molt densa, com un puré, però molt més dens que una maionesa, que sigui inclús una mica grumellós,
que notis Bueno, a mi m'agrada notar alguna mica de cigró, així quan l'agafes amb alguna cordillera o així, agafes l'humo o una torradeta o així, ho notes. I després em vaig separar 2 cullerades així grosses, que el que volia era per ficar a la mateixa amanida. Posar una mica més d'oli d'oliva i afegeixo un bon raig del suc del bullir els cigrons. Ara el que busquem és que quedi més líquid inclús que una maionesa, com una maionesa que s'estigui a punt de tallar, i és anar passant el túrmix. Si veiem que encara ens queda molt densa, i afegim una mica més del suc dels cigrons fins a aconseguir aquesta textura bastant líquida per poder-la posar dintre el biberó i després repartir veieu? Mira, aquesta és la textura que busquem. I poder-la, després així és més senzill d'escampar per sobre. Un cop la tens aquí dins, la pots posar per sobre l'amanida, mira, veieu, així com qui escampa ketchup o mostassa, més o menys així també repartit per tota l'amanida. Vale, això ja quasi ho tenim. Només hem d'afegir una mica de sal gruixuda, un altre rajolinet d'oli, tampoc massa perquè ja n'hi havíem posat abans, i un bon polsim de pebre negre. Bueno, jo aquí tinc 5 pebres a dintre. Afegim una mica d'orenga i un polsim d'all en pols per acabar de donar el toc aquest jugoner de l'all. I ja ho tenim. Ja veieu aquí el primer pla del carpaccio de carbassó amb el tomàquet sec, les olives, l'anxova, el parmesà. Està espectacular, Ja ho veurem, ja us deixo aquí amb el moment del tast. La vostra salut, L'humus de pesolet està brutal. Després, per acabar d'aprofitar l'humus, podeu sucar-hi unes torradetes o així. Jo el que vaig fer va ser agafar una pastanaga i fer uns bastonets per poder sucar l'humus. Podeu fer amb remolatxa o amb xiriria, queden bé algunes verdures així crues. I res, ja tenim aquí l'amanida acabada. Us aconsello que la proveu, que queda boníssima. I res, us animo que passeu pel Twitch algun dia, compartir una mica la vostra experiència al xat i la fem petar un rato. Us deixo ara amb algun moment divertit del directe i amb una visita a l'hort, no us la perdeu, a l'hort que tinc al pati. Vinga, gent, que vagi molt bé, xau, xau! Cigrones! Merda! No ha passat desapercebut. He dit cigrones i he estat a punt de dir pésoles. He estat 2 vegades a punt de dir pésoles. Però a l'últim moment he rectificat i he dit guisantes. Però si dura gaire més, acabarà sortint un pésoles. Cuinem aquí alguna cosa, en sèrio, Esteu convidats a fer... Hòstia! Acabo de començar una raid! A veure... L'Auseta! Mira, acabarem anar... Merci per la raid, guapos! Hòstia! Ara em sap greu. Estava fent la raid, jo ja. Què tal? Bueno, us ensenyo, ja que ja heu vingut, ja que esteu tots aquí. Que grans! Merci per la raid. Mil gràcies, guapos. Hòstia! Aquí tinc les maduixeres. Les vaig plantar fa poc, però estan fotent una pinta. Vam fer una maduixa, que vaig flipar, vaig dir ara, pensava que només en feien a principis d'hivern. Mira, aquí tenim les carbassoneres. Mira, la carbassa aquesta s'ha fet immensa, ja surt del bancal, i avui l'he podat una mica perquè estava immensa. I aquí tenim, mira, veieu aquestes flors? Aquestes flors, demà, aquesta tarda les colliré, i dijous les farem tempura, estan boníssimes. Això fet amb tempura és una passada. I aquí tenim 2 estupendos carbassons. Aquí, que ja es poden... A mi m'agrada collir-los així petitons, que no estiguin gaire grans, així està perfecte. Ei, bon dia, Quidrell! Què tal? No, molotov, sí, les flors de carbassó
Les rebosso, deixo en tempura, els faig a pètals i després les fregeixo i queda boníssim, però sense formatge. I mireu les tomateres, hòstia, m'està fent uns tomàquets, tenen una pinta... Bueno, avui he vist que n'hi ha un, aquest tomàquet, veieu que té el cul negre? Em sembla que li falta calç. Avui regaré i posaré una mica de calç perquè no hauria de tenir. I mira, veieu aquest tomàquet que s'està quedant de color verd? Que està fent com diferents tons de verd, perquè aquest és una raça que són tomates verdes, el típica de la pel·lícula. I aquests tinc moltes ganes. Veieu que al fons estan quedant blancs? Doncs aquests són de color blanc. Aquesta és una raça que és la reina blanca. Aquí tinc cor de bou. Està guai, aquí tinc una mica d'alfàbrega, els enciams. Mira, veieu aquí al terra que he posat totes les restes de l'abono, la part gruixuda d'allò, tiro per... I així això fa que no